cristians volien conquistar la ciutat més gran, que era València. El rei Jaume I era molt alt i quan volia conquistar el rei Jaume I es va casar amb una bella doncella que vivia en Violant. Jaume I va construir la seva tenda en el mig del campament. La tenda del rei Jaume I era la més gran, la més bonica de totes. Havia una oroneta que volia posar el niu damunt de la tenda del rei Jaume I. El rei Jaume va anar en la seva bandera a València. El dia 9 d'octubre va haver una lluita de moros contra cristians. Quan Jaume I va arribar al castell, va guanyar la batalla i va posar la bandera. Esta és la bandera de Jaume I quan va entrar a València.